Avui fa exactament 2 anys de les eleccions municipals i autonòmiques que van consolidar 3 majories absolutes a les institucions més importants de les Illes Balears, l'Ajuntament de Palma, el Consell de Mallorca i el Govern de les Illes Balears, pel Partit Popular. Des d'aquest moment hem viscut retrocessos clars en diàleg, en consensos, en democràcia, en participació, en serveis públics i, a més, hem viscut com aquest programa electoral en el qual se va presentar el Partit Popular ha estat una gran estafa, perquè els ciutadans se n'han donat compte que van votar aquest programa electoral com n'hi ha hagut reactivació econòmica, n'hi ha hagut lluita contra l'atur i tot això no s'ha fet baixant els impostos, sinó que ha estat tot el contrari. Des de llavors tenim més pobresa, hem vist com la petita i mitjana empresa tancava perquè no podia aguantar la situació, hem vist com tenim xifres rècords d'atur i hem vist, a més, com tot això s'ha fet pujant els impostos. I, a més, sobretot, una obsessió ideològica per part del Partit Popular per anar contra la nostra llengua, contra la nostra cultura, contra fins i tot la nostra economia, el nostre teixit empresarial de petita i mitjana empresa, i l'única oferta que ha fet ha estat pressió damunt del territori. Per tant, a partir d'aquí hem de dir que en molts aspectes han tornat 40 anys enrere i també hem de concloure que d'aquestes maneres majories absolutes com aquestes són bones. Aquestes eleccions varen ser una important consolidació del bipartidisme. Veiem que està absolutament esgotat aquest model bipartidista, fa falta més democràcia, fa falta més participació, fa falta un canvi radical del sistema electoral perquè hi hagi més pluralitat i, en definitiva, per tant, des de Més per Mallorca el que proposam són dir que hi ha alternatives en aquest model que l'únic que fa és perjudicar els que manco tenen, en els més necessitats i que mos enfonsa com a país.